Bé, doncs bona tarda a tothom i moltes gràcies per acompanyar-nos avui en aquest primer diàleg d'aquí de Vilassar d'aquest 2025. Avui parlarem de finançament dels ajuntaments i ja també sí que estem preparant els diàlegs, la resta de diàlegs que farem aquí a Vilassar i la resta de programació en un any que, com sabeu, és una mica especial perquè és l'any que farà, el novembre farà 25 anys que van assassinar l'Ernest Lluch i per tant estem començant a rumiar quines coses podem fer tant per recordar-lo com a la vegada per ser útils, com fem cada vegada que convidem a persones que ens comparteixin el seu coneixement, com els d'avui. Avui tenim a la Núria Josa i a la Paula Salinas que ens parlaran del finançament dels ajuntaments. I per presentar-les, com sempre, li demano a l'amic Esteve Orobal que faci les presentacions i que introdueixi una mica el diàleg que escoltarem avui. Hi ha molta tela que tallar i, per tant, l'important és escoltar-les amb elles. Dono la paraula a l'Esteve i ens hi posem. Gràcies. Bona tarda, gràcies, Oriol, i gràcies per assistir. Estem davant d'un tema que em sembla essencial. No hi ha polítiques públiques sense el seu finançament. Tot que pot quedar en discursos, tot pot quedar en baralles polítiques, però si no hi ha finançament, res tira endavant. Per tant, jo crec que estem davant d'un tema central. I sobretot si parlem del finançament de les entitats locals. Jo els volia proposar a les dos ponents d'aquesta tarda 3 temes que em semblen importants. Primer, parlar del finançament general. Què és el que va parar l'Estat, què és el que va parar les autonomies i què és el que va parar a les entitats locals. I si aquesta relació és l'adequada o s'hauria de canviar. El segon tema que voldria proposar, que em sembla que és l'essencial, és precisament el model de finançament. Com està estructurat, els impostos directes, els indirectes, les taxes, les subvencions, què és el que es pot canviar, què és el que es pot millorar. I el tercer tema que em sembla també molt important és com es gestiona això al nivell de les entitats locals. Perquè no es tracta solament de que hi hagi o no hi hagi recursos, sinó el que és important, com es gestionen aquests recursos. I és evident que les entitats locals no tenen ni recursos humans ni recursos materials per poder-ho fer. Hi ha tot un moviment important, i això ens en parlarà la Núria, per endegar un procés de robotització, per transformar les tasques repetitives en tasques més utilitzant la intel·ligència artificial que ara està tan de moda. Bé, per parlar-nos d'aquests temes que sembla que són essencials, tenim 2 economistes que són realment primeres espases en aquests temes. La Núria Josa és llicenciada en Econòmiques, és auditora i censora de jurat de comptes. Va treballar des dels seus començaments a la Sindicatura de Comptes amb el Josep Maria Carreras, que ara és interventora general de la Diputació de Girona i codirectora del Congrés de Control Interlocal. Aquest congrés em sembla que és molt important perquè és el que està posant en marxa tot el procés de renovació de la gestió de les entitats locals. Les entitats locals, sobretot les entitats locals petites, necessiten un suport extern. I jo crec que amb això les diputacions estan fent una tasca important, que és donar les eines per precisament endegar tots aquests processos que individualment els ajuntaments petits serien impossible de fer-ho. La Paula Salinas és doctora en Ciències Econòmiques, és màster a la University College de Londres, està a l'Institut d'Economia de Barcelona, que a la facultat vam coincidir, ha estat a la Generalitat de Catalunya, a la Diputació, és directora fundadora del... Això no sé mai com es pronuncia. KSNET. Net. És una empresa d'assessorament i sobretot d'avaluació de polítiques públiques i assessorament pels ajuntaments. Per tant, és molt experta en el tema de finançament i és una de les seves tasques. Us deixo la paraula i moltes gràcies. Moltes gràcies.
Bé, doncs, una mica, com ha dit l'Esteve, doncs començarem parlant del finançament local. Actualment, i s'ha mantingut estable al llarg dels anys, els municipis reben entorn al 10%, una miqueta més, del global de recursos dels 3 nivells de govern. No? I aquest percentatge s'ha mantingut molt constant al llarg dels anys. Els recursos els obtenen per diferents vies. D'una banda tenen una cistella tributària que està formada per 5 impostos. El més important d'aquests és l'IBI, que tots el coneixem. És un impost que proporciona entorn al 25% dels recursos dels ajuntaments. Després tindríem l'impost de vehicles, que proporciona entorn al 5% dels recursos dels ajuntaments. L'impost d'activitats econòmiques, que és un impost que es va reduir substancialment fa uns anys perquè té moltes crítiques, que després en podem parlar, i proporciona entorn al 3% dels recursos dels municipis. Després tindríem l'impost sobre l'increment dels valors dels terrenys, que és la plusvàlua, que també proporciona el 5% dels recursos, i tindríem l'impost sobre construccions i obres, que és menys important en termes quantitatius, proporciona un 1,5% dels recursos. I després també els municipis més grans, els de més de 75.000 habitants, i també els municipis turístics, tenen també una participació en alguns tributs estatals, com l'IVA, l'IRPF i els impostos especials, si bé és una participació que fa que els municipis no tenen cap tipus de capacitat de decisió sobre aquesta participació. És com si fos al final una transferència, no? Perquè no poden decidir res sobre aquests impostos. Això pel que fa a la cistella tributària, que en conjunt representa entorn al 50% dels seus ingressos, la meitat. Després també reben transferències corrents, fonamentalment són transferències incondicionades de l'Estat. La transferència incondicionada de l'Estat es reparteix entre els municipis en funció de la seva mida, de tal manera que els municipis que són més petits de 75.000 habitants reben aquesta transferència en base a una sèrie de variables en funció de la seva població, de la seva capacitat fiscal i del seu esforç fiscal, i de tal manera que el repartiment entre municipis no acaba d'estar clar. Amb la fórmula que tenim actualment, això també en podem parlar després. I després els municipis amb més de 75.000 habitants reben el fons complementari, que també és una transferència incondicionada de l'Estat, però aquesta transferència no es calcula en base a cap fórmula, sinó que es calcula actualitzant la quantia que rebien aquests municipis a l'any 2003. D'acord? Llavors, és una quantia que s'ha anat actualitzant en funció de l'ITE, que és l'índex dels tributs de l'Estat. En funció de com han anat evolucionant aquests tributs, s'ha anat actualitzant aquesta quantia. I, per tant, podem imaginar que difícilment aquesta quantia té cap relació amb les necessitats de despesa que puguin tenir avui dia els municipis. Després també, els municipis també reben transferències condicionades, que són aquelles transferències que reben d'altres nivells de govern, però per fer una despesa específica. Hi ha una despesa concreta, és a dir, que els municipis no poden decidir en què gastar aquells diners, sinó que el reben condicionat a que ho gastaran en un determinat servei o un determinat bé. També reben transferències de comunitats autònomes i transferències de les diputacions. Entorn al 20% serien transferències de les comunitats autònomes. Del total de transferències corrents, el 20% vindrien de les comunitats autònomes, el 70% una mica més de l'Estat i la resta de diputacions i d'altres ens. I després tindríem les transferències de capital. Les transferències de capital són aquelles transferències que reben els municipis per fer inversió.
D'acord? Llavors, aquestes representen menys d'un 10% dels seus recursos i en aquest cas reben també transferències de l'Estat, però més importants són les transferències que reben de les comunitats autònomes. Són més les comunitats les que donen aquests recursos als municipis per fer inversions. I també les diputacions. Les diputacions també, i especialment la Diputació de Barcelona, doncs també dona recursos per fer inversions. I la resta de recursos són entorn un 10-15%, són altres recursos financers, ingressos patrimonials, etc. I això és el que configura una mica el conjunt del finançament dels municipis. Llavors, un dels principals problemes que té aquest sistema és que els municipis tenen una autonomia financera molt baixa, perquè, com us he dit, hi ha una gran part que prové de transferències d'altres nivells de govern, per tant, aquí no poden decidir. Una altra part són participacions en tributs de l'Estat sobre els quals tampoc poden decidir, i en la part dels tributs propis, dels tributs locals, la seva autonomia està molt limitada. És a dir, no és que puguin decidir ells com definir la base imposable, quins tipus d'impositius posar, no, tot això està regulat també per la llei estatal. Llavors, en conjunt, doncs, la seva autonomia està força limitada. Sí, l'autonomia està limitada, com bé diu, i a més, abans potser de seguir endavant, seria important fer un apunt, perquè suposo que tots vostès han sentit a parlar per la tele o de les regles fiscals, no sé si els hi sona això de les regles fiscals, que ara parlen a la televisió. Durant la pandèmia, tirem una mica enrere, des d'Europa es va promulgar la llei d'estabilitat pressupostària. Realment és una llei amb la idea de contenir la despesa pública, una contenció de tots els estats membres de la Unió Europea, de contenció de la despesa pública. Clar, nosaltres, al món local, som una petita part d'aquesta despesa pública. Durant la pandèmia, aquestes regles fiscals es van aixecar, perquè hi va haver una gran aportació de capital públic en l'activitat econòmica per subsanar els problemes derivats de la pandèmia. En aquests moments, aquestes regles fiscals s'han tornat a reactivar, d'acord? Les regles fiscals, bàsicament, les que afecten d'una manera directa són dues. Una que s'anomena la d'estabilitat pressupostària i una altra que s'anomena la de la regla de la despesa. En l'àmbit local, aquestes dues regles poden tenir un impacte que poden fer que l'Ajuntament es situï en determinats moments amb inestabilitat pressupostària i havent superat la regla de la despesa. Però això no vol dir que l'Ajuntament tingui cap problema de finançament ni cap problema estructural, d'acord? Vull dir que si senten que al seu Ajuntament hi ha hagut algun problema amb la inestabilitat pressupostària o amb la regla de la despesa, no ha passat senzillament absolutament res. Bàsicament, és una manera de calcular la despesa de l'Ajuntament i els seus pressupostos tinguent en compte unes regles de comptabilitat nacional que quan les apliquem en l'àmbit local són molt difícils d'aplicar i tenen unes conseqüències que acaben sorgint uns anàlisis que jo penso que poden comportar errors en l'anàlisi que es fa, d'acord? La inestabilitat pressupostària, per exemple, pot sorgir perquè un ajuntament, el vostre ajuntament, utilitzi els estalvis derivats d'anys anteriors i els utilitzi per finançar despeses d'aquest any. Volen fer una despesa concreta aquest any, que només és una despesa puntual de l'exercici, i en vez de pujar impostos, doncs utilitzen, per exemple, els estalvis dels anys anteriors. Doncs això pot provocar que el seu ajuntament estigui amb inestabilitat pressupostària i, en conseqüència, haurà de fer, perquè l'Estat així ho preveu, el que s'anomena un pla econòmic financer. Però això no vol dir que l'Ajuntament estigui mal sanejat, ni tingui dèficits, ni tingui problemes de finançament. Què pot passar també? Que fruit d'aquesta despesa puntual d'aquest exercici incompleixin el que s'anomena la regla de la despesa. Europa ens diu vostès cada any poden gastar respecte al que han gastat l'exercici anterior un 2,5% més, un 3,5% més. Si vostès durant un any tenen una despesa puntual pel fet que sigui, incompleixen aquesta regla de la despesa i també provoca que tinguin que aprovar un pla econòmic financer que haurà de restablir, com si diguéssim, la senda, li diuen la senda, del camí marcat per la Unió Europea. Però això en cap moment vol dir que el seu ajuntament tingui un problema ni de solvència, ni d'estructura econòmica, ni de dèficit. El seu ajuntament tindrà un problema quan sentin a dir que han de fer un pla de sanejament financer.
Això voldrà dir que el seu romanent de tresoreria està negatiu, que tenen un estalvi net negatiu, això vol dir que no poden fer front ni al pagament del deute, ni a despeses de capital. Llavors sí que hi ha un problema, d'acord?, de finançament, quan el seu ajuntament sentin mai a dir que han de fer un pla de sanejament, però mai s'ha de confondre amb un pla econòmic financer, d'acord? Això porta molts problemes de gestió als ajuntaments, moltíssims, d'acord? Si tenim problemes ja amb el finançament, això ens porta sobre problemes de gestió, perquè evidentment a cap equip de govern li agrada, ni encara que no tingui cap repercussió, sortir al diari, i deixem-ho dir així d'aquesta manera, que han hagut d'aprovar un pla econòmic financer, perquè a més l'opinió pública no sap ben bé a vegades de què es parla, l'oposició ho utilitza com una mesura d'atacar l'equip de govern, i això comporta que, vulguis o no vulguis, tu has de fer un pla, l'has d'aprovar, l'has de complir, perquè l'Estat t'amenaça, en alguns moments t'amenaça que et farà baixar les despeses, que et tancarà les partides, que no sé què. Llavors, tens que fer aquest pla, l'has d'aprovar, i això és molt difícil de gestionar en ajuntaments que ens trobem en aquesta situació. Se'ns afegeix un altre problema, com si diguéssim, però no vol dir en cap cas que el seu ajuntament tingui problemes econòmics perquè hagi incomplert la llei d'estabilitat pressupostària. Són dues coses totalment diferents, d'acord? Només era una mica per aclarar aquest punt. I aquest és el marc, Paula, que tenim, no? El que ha explicat ella dels recursos i en aquests moments puntuals que s'han tornat a reactivar aquest mecanisme que anomenem de les regles fiscals, que, com bé els dic, això és una imposició de la Unió Europea en tots els seus estats membres. Vull dir, a tots ens apreta en aquest sentit. I com que les administracions locals formen part del sector públic, ni encara que sigui la nostra petita contribució, a l'Estat ens obliga també a formular el compliment d'aquestes regles, com si diguéssim. El que, clar, aquesta regla al final també limita molt la seva capacitat de donar resposta a possibles necessitats d'inversions en anys puntuals. Sí. Perquè com s'ho fan per poder... A veure, per exemple, si aquest any la corporació decideix aquest any fer una despesa, per exemple, per sobre de la seva senda normal, li provocarà un trencament de les regles fiscals. Això voldrà dir que haurà de fer un pla econòmic financer aquest any, que voldrà dir que s'ha de complir aquest any i l'any que ve. Et fan complir 2 anys. Durant aquests 2 anys no pots fer cap despesa que no surti d'aquesta senda que tens com marcada. Per tant, la sensació que a vegades tinc és que a partir d'ara treballarem com amb unes puntes de 2 anys portant-nos bé, un any sortint de la corba i tornant a activar tota la despesa que vulguem fer. Per tant, el que requeriran els equips de govern és una planificació. Jo sempre dic que la planificació dels equips de govern ha de ser de 4 anys i una mica més, d'acord? Perquè les coses en 4 anys a vegades no es fan, no? Però ara, a sobre, els imposarà la necessitat de tenir que la planificar amb aquesta altra normativa paral·lela que et provocarà això, que durant 2 anys has d'estar com tranquil, que dic jo, i un any pots sortir de la senda, incomplir i tornar a fer un pla per tornar-t'hi a posar. Clar, això, jo us devia dir, en aquests moments està generant dificultats a la gestió. En aquests moments, per exemple, en el meu cas, la Diputació de Girona ha incomplert la regla de despesa, senzillament perquè l'any passat vam fer un pla extraordinari per donar diners als ajuntaments. Senzillament per això. Vam gastar més de l'increment previst a la regla fiscal i això ha provocat que precisament en aquest ple aprovarem un pla econòmic financer, que vol dir que 2025 i 2026 hem de posar-nos tranquils i analitzar per no sortir-nos, i encara que tenim recursos, tenim romanents, ens sobraran diners, podem dir a punta pala, però no ens els podrem gastar per les regles fiscals. D'acord? Vull dir, aquesta és una problemàtica afegida molt important en la gestió de les finances municipals. S'està reclamant, sé que s'està reclamant dels partits polítics que hi hagi alguna sensibilitat respecte a l'alleujament en l'àmbit local per baixar una mica la pressió d'això, perquè resulta molt complicat gestionar pressupostos municipals tinguent en compte el paral·lel, les regles fiscals. Exacte, per això hi ha a vegades el sistema de finançament aporta un volum de recursos que és relativament limitat per atendre a totes les necessitats dels municipis, de la població, doncs ja això és un problema afegit per poder donar resposta. Llavors, en aquest sentit també
està molt relacionat, no? Justament amb aquestes competències, no? Dels municipis, perquè sabem que hi ha una normativa que determina quines són les competències municipals, però també els municipis, en ser el primer nivell de govern, no? El govern que està més a prop de la ciutadania, doncs moltes vegades també ha de donar resposta a altres necessitats que potser estan fora, no? D'aquestes competències. Llavors, aquí, doncs, quan es va aprovar l'Arsal, no? El que es va fer és, en lloc de reconèixer, no? Aquest paper que estan jugant avui dia els municipis, que és un paper que ha anat evolucionant molt al llarg dels anys, no? Hem passat de fer només competències d'urbanisme, gestió de residus, recollida i gestió de residus i aquest tipus de despeses, a fer despesa social, educativa, no? De correcció de desigualtats, de gènere, etc. Doncs, en lloc de reconèixer, no, totes aquestes funcions que estan desenvolupant avui dia els municipis, el que va fer l'Arsal va ser, doncs, limitar-la, no? Deixar més clar quins són aquests límits i llavors no es va resoldre el tema del finançament. No, jo penso que de veritat, jo penso que la idea, possiblement, l'origen del tema era bo, no? Allò de dir, a veure, hi ha moltes capes d'administració, no? Hi ha l'administració estatal, l'administració local, els consells comarcals, els ajuntaments, no? Intentem posar ordre una mica en el marc competencial, fins i tot per no duplicar, no? De dir, doncs si això et toca a tu, fes-ho tu, si això em toca a mi, o em toca a mi, doncs ho faig jo, no? Evidentment, però quin problema hi ha amb tot això? Que l'Ajuntament sempre és el que està més a prop del ciutadà, no? Llavors és el primer que li dona resposta. Es va intentar amb l'Arsal i dient, vale, tu vols fer una competència que no és teva, no? Doncs vinga, fes una anàlisi de costos d'aquest cost a fer aquesta competència, sol·licita a l'entitat que té la competència originària i, com si diguéssim, poseu-vos d'acord, no? Clar, això damunt del paper és molt maco, el negre i el blanc, i el paper ho aguanta tot, no? Però la realitat supera tot això per al tema dels ajuntaments, perquè els ajuntaments estan aquí a la primera línia i el ciutadà els hi toca la porta amb ells. I, per tant, assumeixen un munt de competències que possiblement no els hauria de tocar i que no estan finançats per poder-les cobrir. Jo crec que a part d'això, lligat una mica amb el tema que dèiem abans, amb el tema de les finances municipals hi ha diversos actors que hi juguen. I no només hi juga el legislador estatal, no només hi juga el legislador autonòmic, sinó que hi juguen els governs municipals. Jo penso que aquests governs municipals hi tenen una responsabilitat molt alta amb la política econòmica de l'Ajuntament. Per tant, no podem dir només que el sistema no ens va bé, que l'Arsal no sé què, que la llei d'estabilitat pressupostària ens apreta, que ens falten diners. Jo crec que des de les corporacions locals també cal fer un exercici de responsabilitat en la gestió dels diners públics. I coses a vegades molt senzilles, de dir, veure, quan s'elaboren els pressupostos, jo sempre dic el mateix, els pressupostos municipals no s'elaboren començant per les despeses, s'elaboren començant pels ingressos, d'acord? He de començar i de dir jo allò, al setembre, he de començar quan torno de vacances i m'he de posar jo amb això, quasi bé abans, podríem dir, quins ingressos tinc, amb quins ingressos jo compto, d'acord? A partir d'aquí, quan jo tinc aquests ingressos, i tinguent en compte que aquests ingressos sempre els haig de fer amb un principi de prudència, perquè, evidentment, hi haurà rebuts impagats, hi haurà impostos que no es pagaran, hi haurà subvencions que no arribaran. Vull dir, per tant, quan jo faig la meva previsió d'ingressos, s'ha de ser molt prudent i sempre jo dic anar per sota. Si arriben més, fantàstic, però sempre anar per sota. Perquè si ens inventem ingressos, acabarem tinguent, i deixeu-m'ho dir aquestes paraules, un forat econòmic a l'Ajuntament. El portem a la bancarrota, perquè al final un problema pressupostari acabarà convertint-se en un problema de tresoreria i acabarem que no podrem pagar els proveïdors. I és quan surten les notícies, Vull dir, quan les notícies surten al diari és quan els proveïdors ja no poden cobrar. Però això no deriva d'un dia per un altre, sinó que deriva de tot un procés de mala planificació pressupostària. Per tant, el més important, primer, planificar correctament els ingressos, amb principi de prudència. I anem-nos a les despeses, d'acord? Les despeses s'han de fer amb consciència. Jo vull el pavelló com el poble del cantó. Vinga, d'acord. Me dona la subvenció la Generalitat. Fantàstic. Construiràs el pavelló. Però el pavelló voldrà dir que l'any que ve, el següent i els de més enllà, hi ha llum, gas, gent, manteniment, i tot això no es té en compte.
No es té en compte moltes vegades. Ens posen el carmel a la boca que ens donen la subvenció per construir la piscina, ens construir el pavelló, construir no sé què, però no ens plantegem que després tot això comportarà unes despeses estructurals a l'Ajuntament que o es tindran que finançar incrementant els impostos o passarà el que ha passat moltes vegades, que llavors acabarem no podent pagar els proveïdors perquè ens quedarem amb un forat econòmic. Per tant, importantíssim la planificació pressupostària. Amb els equips de govern nous han de pensar en aquests 4 anys i han de planificar, com us dic, amb una visió de 4 anys. No puc fer-ho tot el primer any ni puc deixar-ho de fer tot l'últim. Tinc que ser capaç de planificar les meves inversions més importants a l'Ajuntament en aquest procés de 4 anys. I un aspecte també molt important, tenir en compte que no és el mateix el pressupost que la tresoreria. Una cosa és la caixa i l'altra és el pressupost. Jo puc tenir diners a la caixa, però vol dir que tinc que tenir crèdits en el pressupost per gastar. Sobretot, si els vostres interventors us diuen que no hi ha crèdit, no tireu mai una despesa endavant, perquè esteu provocant un forat a l'Ajuntament, d'acord? Les despeses s'han de tirar endavant quan hi ha el crèdit previst per fer-ho. No, perquè jo tinc diners al banc i ja puc fer-ho. No, això no serveix. Si no hi ha diners planificats en el pressupost, jo no puc tirar una despesa endavant. Això és un problema important. Suposo que a molts de vostès els hi sona allò de és que tenen factures al calaix, tenen les factures al calaix, no? Les factures al calaix no és res més que això. Decisions polítiques de tirar endavant una despesa sense l'adequada cobertura pressupostària. I això pot portar un ajuntament a un dèficit i a una situació de forat econòmic importantíssim. Per tant, la figura del polític local hi té molt a veure també amb les finances municipals. Sí, al final això també té un origen en el sistema de finançament, perquè és un sistema de finançament que ja no genera els incentius a ser, diguem, prudent a l'hora de gastar, perquè en el moment en què els ajuntaments no són els responsables de recaptar els seus impostos o els seus recursos, és a dir, que els seus recursos li venen donats, li venen d'un altre nivell de govern i no dels seus ciutadans, doncs sempre hi ha un incentiu a gastar-los d'una manera potser menys eficient. En el moment en què hi ha una major corresponsabilitat fiscal, és a dir, que els governs, els ajuntaments són responsables tant de recaptar els impostos com de gastar-los, llavors és quan els ciutadans també juguen el seu rol de control de la manera de fer de l'Ajuntament i llavors és quan es gasta de manera eficient i no es produeixen aquest tipus de despeses potser que no són necessàries o que no són sostenibles en el llarg termini, perquè tot es vigila més, tant pel control ciutadà com pel control del propi Ajuntament, que per poder fer el pavelló haurà de demanar recursos als seus ciutadans. Llavors hi ha les dues contrapartides. Hi ha un problema també amb els ingressos a vegades, que això també segurament en algun lloc ho heu vist, que quan entra un equip nou de govern vol baixar els impostos. Jo baixaré la campanya municipal, baixaré l'IBI. Aneu en compte amb això. Això és una arma de doble filo, deixem-ho d'aquesta manera, perquè, per exemple, l'IBI, com diu la Paula, és un impost que t'ajuda a finançar les despeses estructurals de l'Ajuntament. Penseu que cada any els sous pugen, la llum puja, com ens pugen a casa les despeses, a l'Ajuntament també pugen. Per tant, tu has de preveure-ho això, hauràs de poder cobrir aquests increments estructurals de la despesa. Per tant, jo el de baixar l'IBI, o ho tens molt clar com ho finançaràs la diferència, perquè et dic, l'any següent et pujaran els sous i es financien amb l'IBI. Per tant, anar amb compte també amb aquestes, allò de dir ara baixarem tots els impostos. Bueno, baixarem els impostos. Potser que primer mirem si podem escurçar les despeses abans de baixar els impostos. Baixem les despeses i si ens sobra realment diners, després ja baixarem les despeses. En la presentació comentaves que jo penso que en aquests moments les tecnologies ens porten molts mecanismes per intentar millorar l'eficiència i la productivitat dels mitjans que tenim als ajuntaments. I jo penso que això no és una moda, sinó que realment és una obligació que tenim com a gestors, els gestors i els polítics públics, d'intentar millorar l'eficiència i la productivitat dels mitjans. Vull dir, no s'ha de dir, jo necessito més gent, porta'm 4 més. Ostres, he intentat millorar l'eficiència i la productivitat d'aquesta gent que tinc jo abans d'intentar contractar 4 persones més.
I aquesta penso que és una assignatura pendent que tenim en els ajuntaments. Això les empreses privades, evidentment, com que hi ha algú que hi posa els seus diners, evidentment que vigila, no?, de que no hi hagi, de millorar l'eficiència. Però, clar, en l'àmbit públic, com que sembla a vegades que no és de ningú, no el que deia la Paula, que no és meu, doncs si venen d'allà, no sé què, això falta. Jo crec que això és una assignatura també que tenim pendent, no? Intentar no només mirar els ingressos, i ens en falten, d'acord, però intentar també rendibilitzar tots els recursos, tant humans com tecnològics, i analitzar allò realment que val la pena que s'hagi de tirar endavant com a política pública en un ajuntament. I una mica la conclusió de tot això és que als nostres ajuntaments els hi falta autonomia, d'una banda, per poder també decidir incrementar els impostos, perquè a vegades no sempre és possible. Hi ha ajuntaments que encara tenen marge, però altres no, que hi ha, per exemple, en l'IBI ja tenen el tipus impositiu al màxim possible, ja han fet les seves revisions cadastrals i encara que volguessin, no podrien incrementar l'IBI, per exemple. Llavors, és justament perquè aquesta autonomia està molt limitada per la regulació estatal. El que passa, Paula, que suposo que comparteixes amb mi, que jo penso que a vegades no en són conscients que els governs municipals han de fer política fiscal també. Tenen poc marge, però jo penso que han de ser conscients de la política fiscal que han de tirar endavant. I fins i tot la pots planificar, això, en els 4 anys que tens de govern, de dir, jo tinc aquesta política fiscal, en l'IBI possiblement pots tocar el tipus, però potser te pots arribar a plantejar si has de fer una revaloració catastral, què faig amb el catastre, què faig amb la... Ja ho sé que tot això és provoca mal, però realment la política fiscal s'ha de plantejar com una... No només vull gastar, l'equip de govern no només ha de pensar en el que vull gastar, sinó que ha de planificar amb com ho finançaré tot això, com em plantejaré el finançament. I, evidentment, una via és la política fiscal, que penso que està a les seves mans i l'han de tenir clara. No és allò de dir, ara anem a aprovar les ordenances fiscals perquè toca, no? Perquè toca. No hem parlat de les taxes. Les taxes són molt importants, d'acord? L'Ajuntament dona molts serveis al ciutadà, i aquests serveis al ciutadà s'han de cobrir d'alguna manera. Llavors, depèn del tipus de serveis, segurament l'ha de finançar amb molta més part la persona que l'utilitza de manera directa, que se'n beneficia d'aquest servei de forma directa. Les taxes, com a molt, han de cobrir el cost d'aquest servei. L'Ajuntament decideix fins a quin grau de cobertura hi ha, però penseu que si no es cobreixen amb taxes, es cobreix amb l'IBI, Vull dir, o una cosa o l'altra. Per tant, fixeu-vos la decisió política de dir, fico un exemple, farem ara un curs de zumba, o del que sigui, de samba, és que m'és igual, o de vals, tant li fa, d'acord? I això costa, hem de llogar a la professora de balls de saló o al professor de balls de saló. Això qui ho ha de pagar? Tot el poble o ho ha de pagar qui va ballar? És la pregunta, en el cas dels serveis. Per tant, aquesta pregunta l'equip de govern se l'ha de fer, de dir, jo fins a quin grau de cobertura vull que aquell servei me'l cobreixi la persona que se'n beneficiarà del servei. O la resta, si és un servei de caràcter social, doncs una mica en funció de redistribució, de dir, tot el municipi hi col·laborarà realment amb la seva aportació d'IBI. Per tant, la política fiscal és molt important, molt important. Poca, per el que hem anat dient, però s'ha de fer també. Sí, i a vegades hi ha una reticència a posar taxes o preus públics pels serveis per no excloure a persones amb menys recursos, però també tenim eines per introduir la tarifació social de tal manera que puguem cobrar el preu del servei, el que ens costa realment, però també puguem graduar aquest preu perquè ningú quedi exclòs per motius de renda. Aquesta també és una eina important que cal fer servir i que permet una major cobertura dels costos dels serveis i alhora atendre i donar el servei a tots els ciutadans que ho volen. Sí, és així. Ara només volia introduir una última cosa perquè m'imagino que això els hi deu haver afectats com a ciutadans, el tema de les escombraries. El tema de les escombraries, hi ha hagut una llei sectorial, en aquest cas la llei de residus, que fruit d'una política medioambiental ha comportat una política fiscal. Què vull dir amb tot això? La llei de residus estatal ha establert com a principi que qui embruta paga. D'acord? Això és el principi de la llei de residus. Qui embrut paga. Per tant, el que ha reclamat en les entitats municipals, en les entitats locals, és que tots els costos derivats de la recollida d'escombraries els ha de repercutir el ciutadà. Per tant, fixeu-vos, una política mediambiental, que és intentar reduir
el rebuig, les escombraries que generem els ciutadans ha derivat en una política fiscal, que és que em suposo que a tots vosaltres els hi ha hagut pujar la tarifa de les escombraries aquest exercici. Doncs aquest és el motiu, perquè hi ha una política mediambiental que ha afectat en els municipis perquè ha modificat, ha obligat a que modifiquem tots l'increment de les tarifes de les escombraries perquè hem d'equilibrar el que rebem dels ciutadans per cobrir tots els costos derivats de la gestió de les escombraries al nostre municipi. Una política mediambiental, acabat afectant amb una política fiscal. Un clar exemple, que és un servei que sempre ha estat molt subvencionat i finançat en bona part per l'IBI, però que ara toca finançar mitjançant taxes. Exacte. Bueno, també, a vegades també perquè hem de pensar en quins són els propòsits dels tributs i de les taxes i dels preus públics, perquè a vegades el seu objectiu és simplement finançar el servei, però altres vegades poden tenir un objectiu de política, reduir els residus o no sé... Sí, el dels beneficis fiscals de les plaques, del tema de les plaques solars i tot això, no? I després també n'hi ha altres més controvertits, perquè quan volem bonificar els cotxes elèctrics per reduir la contaminació, al final què estem fent? Estem bonificant l'impost a qui més renda té normalment, no? Llavors, sempre tenim com una controvèrsia entre, què volem, no? Volem reduir la contaminació, volem reduir els residus o volem que pagui més aquell que més té, no? Llavors, aquí està la graduació en què fem servir cadascuna de les figures i de quina manera. I són decisions a vegades complicades. Sí, a més són decisions que fins i tot tenen unes connotacions polítiques al darrere. Vull dir, una mica el que diu la Paula, de dir, jo vull millorar, no sé, mediambientalment vull que hi hagin cotxes elèctrics, però estàs bonificant, estàs finançant o estàs afavorint a la persona que té capacitat econòmica per comprar-se un cotxe elèctric, que normalment és més car, no? I això jo sentia un dia un debat entre dos regidors que es discutien per això, deien, és que jo no vull finançar el no sé què, i l'altre deia, però és que jo vull que hi hagin cotxes elèctrics, doncs llavors s'ha de trobar l'equilibri, no? Exacte, que no sempre és fàcil. Que no és fàcil. I què tenim de modificacions? Què creus que es pot millorar del sistema de finançament local? Perquè segurament té moltes mancances, Sí, una mica les mesures haurien d'anar encaminades a poder augmentar aquesta capacitat tributària, la capacitat de recaptar impostos en el cas que el municipi així ho decideixi. Al final després també dependrà de les decisions de cada municipi. Però, per exemple, ja hem dit, en l'IBI tenim marge, podem fer les revisions cadastrals, des de l'Estat es poden fer reformes per ampliar aquesta capacitat de decisió, ampliant l'interval de tipus permesos, després també permetent als municipis decidir quines bonificacions introduir i quines no, perquè ara mateix en l'IBI, per exemple, hi ha unes exempcions que són obligatòries per tots els municipis, de ferroviàries, esglésies, escoles, que limiten molt aquesta capacitat recaptatòria de l'impost i són obligatòries. Després també hi ha bonificacions que potser si un municipi vol, no dic que sigui potser el més indicat, però hi ha municipis que volen fer més progressiu aquest impost, fent que no només tenir en compte el valor de l'habitatge, sinó també tenir en compte la renda del ciutadà que ha de pagar aquest impost, doncs això ara mateix ho tenen molt limitat, no ho poden fer. Ja ho han de fer invents via transferències per poder introduir aquesta progressivitat. O sigui que al final en el que fa l'IBI, però també en el que fa l'impost de vehicles o l'impost d'activitats econòmiques, doncs els municipis tenen molt poca capacitat de decisió i per tant no poden, veuen molt limitada la seva capacitat d'incrementar el nivell de recursos, però també la seva capacitat per fer el seu sistema més equitatiu, més redistributiu. Hi ha alguna previsió? No, això són estudis, però no hi ha previsió, no està damunt de la taula, amb decisió política encara el tema de la reforma del finançament local?
o se van passant capes, no? Com si La reforma del finançament local jo crec que porta sobre la taula 20 anys. 20 anys, o 30 o 40. I al final... Són pessimistes, no? Respecte a això, són pessimistes. Bueno, en algun moment haurà d'arribar. Esperem que sí. No, I sempre que hi ha una negociació del model de finançament autonòmic, doncs també hi ha l'esperança, no?, de que també hi hagi la reforma del model de finançament local. Després també un tema que jo crec que és important i que cal posar sobre la taula i que potser al principi no sorprèn, però que els experts en general estan d'acord amb això, és que els municipis puguin introduir un recàrrec sobre l'IRPF. És el que estàvem parlant. Els municipis estan oferint serveis de caire social, estan fent cada vegada més política social. Els impostos que tenen, l'IBI, l'IAE o l'impost de vehicles, són impostos reals, taxant la tinença d'un habitatge, la tinença d'un cotxe, la tinença d'un negoci, però poc més. L'IRPF és un impost que sí que permetria introduir progressivitat en la cistella tributària municipal i també alhora podria donar als municipis una capacitat recaptatòria, una base tributària molt més àmplia. Els hi podria permetre tenir recursos suficients per atendre totes aquestes necessitats, aquestes demandes ciutadanes que hi ha avui dia i que requereixen resposta. És una cosa que hauria de ser també transparent i que es percebés per part dels ciutadans. Llavors també políticament cal veure, però el que es recomana és que pugui haver-hi com un recàrrec mínim, és a dir, que tots els municipis puguin tenir aquest recàrrec mínim, de tal manera que no hi hagi cap que sigui el primer en sortir del zero, i a partir d'aquí ja deixar que els municipis puguin decidir si pujar aquest recàrrec o no. Sí, perquè no facin de dir allò, me'n vaig al poble del cantó, en el cas de les empreses o així, perquè no generin conflictes entre els veïns, entre pobles veïns, per dir, clar, en funció de quin tipus poses tu aquí, vindré cap aquí o aniré cap allà. Exacte. A vegades el que hi hagi... Normalment el sistema espanyol es limita molt a aquesta capacitat tributària dels municipis per evitar aquests problemes de desplaçaments en base a motius fiscals, però el cert és que el recàrrec de l'IRPF existeix en altres països i no ha generat grans problemes. Potser les persones potser són una mica menys mòbils que les empreses. Aquí sí que, quan parlem de... Les persones jo crec que són menys mòbils. Quan parlem de la imposició sobre l'activitat econòmica, també és recomanable que hi hagi una imposició a nivell local perquè està molt justificada des del punt de vista teòric, des del moment en què les empreses també reben serveis dels municipis i se'n beneficien. Llavors, és recomanable que hi hagi una imposició sobre les activitats econòmiques. El tema és com es fa, que no és senzill. L'impost d'activitats econòmiques és un impost que està molt obsolet, té moltes crítiques i a més no guarda relació ni amb el benefici de l'empresa, ni no està molt clar. Sí, a més genera molts costos fins i tot des del punt de vista de la inspecció, Vull dir, perquè, per exemple, nosaltres a la Diputació tenim la inspecció de l'IAE i genera un munt de costos perquè has d'anar a inspeccionar les empreses, que si els VAT, bueno, és igual, és molt complicat. Molt complex. Molt complex de gestió, és un impost complex de gestionar. Sí, i de fer també. I de fer, exacte. Sí. Llavors, una de les recomanacions que hi ha sobre la taula potser és que incrementar l'IBI dels locals, diguem, dels locals comercials o per activitats econòmiques. Establir un impost de béns immobles més elevat quan hi ha una activitat econòmica. Traient l'IAE. Sí. Aquesta és una via que està justificada pel fet que també es beneficien de molts serveis municipals, que hi hagi bons carrers, que quan es fa una avinguda i tots els comerços se'n beneficien, per exemple, o també són generadors de residus moltes vegades, o sigui, que d'alguna manera està justificat que puguin tributar més. I també, si no, l'alternativa seria un recàrrec ja sobre un impost de societats o alguna cosa així, però que pot generar aquests problemes de deslocalització de les empreses. En canvi, l'IBI és com més fixa. Com més robust, no? Sí, és com més robust. Sí, és un impost que sempre es recomana a nivell local.
I després l'altra qüestió és el tema de l'anivellament, que no n'hem parlat, no? Com hi ha municipis que tenen potser unes necessitats més elevades i unes capacitats fiscals més baixes, no? De municipis amb alta immigració. Exacte, amb menys nivell de renda, potser habitatges amb un valor cadastral més baix, que fa que la seva base tributària sigui més baixa, i llavors aquests municipis si estem dient hem d'incrementar el volum de recursos que obtenen via impostos en lloc de via transferències, clar, si ho féssim així, doncs aquests municipis acabarien tenint menys recursos mentre tenen unes necessitats més elevades. Llavors, aquí és on entren en joc les transferències, que actualment tenim la transferència incondicionada de l'Estat, però aquesta transferència, tal com està dissenyada actualment, no anivella recursos i no permet donar més recursos a aquells municipis que més ho necessiten. I el que també, Paula, potser no hem parlat, perquè és una figura que penso, m'imagino, que està molt en desús i ara fa molt de temps que no en veig, són les contribucions especials. Bueno, aquí lliga molt amb el que estàvem dient abans, no? Les contribucions especials s'utilitzen molt poc. Molt poc. Perquè són electoralment molt... Fan molt mal. Les contribucions especials m'imagino que saben què són, no? Si hem d'asfaltar el carrer d'aquell cantó, en lloc de pagar-ho amb els recursos de tot l'Ajuntament, doncs els veïns que se'n beneficiaran de la millora del seu carrer doncs hauran de pagar el percentatge que decideixi l'Ajuntament per cobrir. Però jo ara fa tants anys que no em veig... Hi ha ajuntaments que les fan servir, però sí que és una figura que sí que permetria... Potser al començament dels anys de la democràcia, que hi havia moltes inversions a fer, era una figura que es feia servir molt i ara potser no. Sí, hi ha pocs municipis que les fan servir. Suposo que deuen generar també molts recursos i molt tema judicial, no? Sí, al final sempre, electoralment, si asfaltes un carrer, doncs tothom estarà content, però si l'asfaltes i els hi cobres, doncs segurament el resultat és un altre. Aquest també s'hauria de replantejar, el tema aquest. Sí, aquest també és des de l'acadèmia sempre es recomana que les contribucions especials tenen tot el sentit del món a nivell teòric, econòmic, perquè estàs cobrint uns costos d'un servei que beneficia molt clarament, de manera localitzada, als veïns d'aquell carrer, i els estàs cobrant a ells. O sigui, que a nivell econòmic, d'eficiència i tot, doncs té tot el sentit, però sabem que electoralment són poc atractives. Són molt poc atractives, sí. Sí, i llavors, en relació a la participació municipal en els tributs de l'Estat, sí que seria recomanable això, que en aquesta reforma que es faci del sistema de finançament local, doncs no anar tant a intentar modificar la que tenim o ficar parches, sinó fer-la de nou, pensar una nova fórmula, que també hi ha moltes propostes des de l'acadèmia, i poder introduir un sistema que permeti anivellar recursos entre municipis, també reduir aquesta dependència de les transferències d'altres nivells de govern i doni més força a la base tributària, a la capacitat tributària dels municipis, i d'aquesta manera segur que s'eviten molts problemes de gastar per sobre dels recursos. Jo segueixo insistint, ella vol la reforma, jo vull que es porteu bé. O sigui que... Exacte. És així. Sí, jo dic que si hi ha la reforma es portaran bé. És com hi haurà els incentius adequats per fer-ho. No n'hi ha prou amb això, Sí. Bueno, jo una mica, com a conclusió, una mica això, que realment fa falta una modificació del sistema de finançament local, però jo penso que no ens podem quedar amb això. Els equips de govern local han de ser conscients que tenen una responsabilitat, que tenen que fer política fiscal, poca o molta, però l'han de fer, l'han de tenir clara, i han de ser conscients del que tenen, i han de fer política pressupostària, també tenir-la clara, i, evidentment, millorar la gestió interna dels ajuntaments. Jo crec que ens queda molt de camí per córrer, i m'hi poso jo, també, a dins de les administracions públiques, per millorar la gestió dels recursos que gestionem. Jo penso que això és fonamental, d'acord? I crec que és la nostra responsabilitat.
Jo crec que, no sé si aquestes serien les conclusions. Evidentment, si això arriba, fantàstic, fantàstic, però no ens podem quedar esperant, no només, i queixant-nos del que no hi ha, sinó que hem d'actuar nosaltres. No sé si hi ha alguna pregunta, no? Estem a la... Bé, jo tenia algun comentari. Jo crec que ha sigut la senyora Llosa que ha parlat de que li agradaria, crec, no sé l'expressió que ha utilitzat exactament, que no s'hauria de fer contreure una despesa sense tenir el crèdit. No, és que no m'agradaria, és que no es pot. Exactament, això volia dir. No és que no m'agradaria a mi, és que no es pot. Llavors, jo no sé, la pregunta seria en aquest cas si això es dona. I tant. Vale. I tant que es dona. Perquè, clar, però teòricament... no passa mai res, però es dona. Vale. I llavors després volia també fer un comentari al respecte de, no sé d'on surt, però sempre s'ha dit que als ajuntaments hi ha 2 equips com a mínim. Ja no parlo d'equips polítics. Concretament a Vilassar hi ha un equip que és 20 a 1. Són 21 regidors, però hi ha 20 regidors que volen gastar i un que ha de recaptar. I això és un problema que vostè ho ha dit, no? Que s'han de fer primer els ingressos que les despeses. No? I ja finalment, si em permeteu, volia fer això és una cosa una mica particular. A Vilassar de Mar hi ha una comunitat energètica que promou l'autoconsum col·lectiu. I llavors, això va en relació a les bonificacions de l'IBI. A Vilassar hi ha unes bonificacions de l'IBI que històricament venen d'una ordenança que s'ha anat arrossegant i ha quedat obsoleta, que bàsicament el que ha fet és primar el que pot invertir 6.000, 7.000, 8.000 euros en una instal·lació fotovoltaica, que significa que tindrà una vivenda per sobre del $500.000 d'euros, quasi bé segur. Una casa, segur. Clar, la comunitat energètica va proposar canviar la manera de bonificar l'IBI per, en comptes de bonificar les instal·lacions grans, democratitzar, per fer, en definitiva, fer equivalent la instal·lació d'una instal·lació fotovoltaica a través d'una comunitat energètica, fer-lo equivalent a la instal·lació a casa teva. I això no es va acceptar i esperem insistir perquè s'accepti, perquè realment les bonificacions que hi ha actualment, almenys aquesta de l'IBI, és clarament discriminatòria i absolutament, diguem-ne, injusta. És que dic, les bonificacions poden tenir pot ser una política fiscal però també una política social o una política medioambiental. Per tant, per això dic, quan jo reclamava als polítics que han de fer política fiscal i han de tenir clar les conseqüències econòmiques que tenen de les decisions de les bonificacions que posen. Perdoneu que insisteixi sobre això, perquè els ajuntaments, en aquest tema de les ordenances, moltes vegades arrosseguen les ordenances. Sí, per això dic que... Llavors jo crec que dels organismes supramunicipals s'hauria de fer suggeriments respecte per recollir les noves formes, les formes actuals que quan es va fer l'ordenança actual no estaven, no hi eren i per tant no es podien recollir, però ara sí. Encara jo crec que no hi ha cap ajuntament que reculli adequadament les bonificacions a les persones que posen instal·lacions fotovoltaiques a través d'una comunitat energètica. Això jo crec, sincerament, que seria una feina supramunicipal, és a dir, que de la Diputació o dels Consells Comarcals que proposessin una ordenança que recollís les noves, parlo d'aquesta, però segurament hi ha d'altres realitats que ara són noves i que abans no es van contemplar. Tots tenim moltes assignatures pendents, els ajuntaments i les diputacions també. Sí. Puc? Sí, gràcies. Primer, una cosa tècnica. Quan parlaves de les regles de despesa, deies la regla d'endeutament o la de despesa, però parlaves del gasto, no? Quan parlaves del gasto, feies distinció en despesa corrent i inversió o ficaves tot a dins? Va tot a dins. Tot? Tot. Per això dic que és molt difícil, per això dic que és molt complicat. Perquè, i que el que et provoca és que tu no estàs perfectament, vull dir, és el que us dic jo, aquest any, us poso l'exemple a la Diputació, nosaltres aquest any l'equip de govern va decidir fer una aportació extraordinària als ajuntaments en un fons, es va gastar 10 milions,
10 milions extras del que havíem previst en el pressupost, perquè tenim molts estalvis, i per tant ens els podíem gastar. No hi ha cap problema des del punt de vista de finançament. Però això ha provocat que la nostra despesa de l'any 24 respecte a la despesa del 23 hagi superat el 2,5% que com a molt podia superar. D'acord? Això ens ha provocat tenir que fer un pla econòmic financer que el portem a aprovar aquest ple. Què voldrà dir? Que jo ara estic allà al despatx de govern i els dic, no, aquest any no podeu, per complir el pla, no podeu tornar a fer, per exemple, aquesta aportació extraordinària als ajuntaments. Perquè si feu això, tornarem a incomplir. I això és el que dificulta. Vull dir, tenim recursos suficients. L'Estat ens ha incrementat el 24, la previsió era que el 24 ens ha incrementat un 13% l'aportació. Però fixeu-vos, l'aportació ens la incrementarà un 13%, però no ens la podíem gastar. Perquè si ens la gastàvem, passava el que ha passat, que hem incomplert la regla de despesa. D'acord, però una cosa és, perquè ens ha passat, si gasto el romanent amb una inversió puntual, doncs, inclouré... Tu l'incompleixes. Després l'expliques. Expliques per què t'ha passat això. Sí, però el que vull dir és que aquest pla de sanejament serà bastant fàcil perquè no faré aquesta inversió. No, el pla és molt fàcil, Sí, però el problema és quan ha passat que el romanent s'ha aplicat a despesa corrent i s'ha generat un forat. No, això és un altre tema. Quan s'apliquen els romanents a les despeses corrents acaba provocant un forat. És que ja entestem. Són coses diferents. Ja entestem. I segon, canviant de tema, estic molt d'acord amb el que has dit, quasi en tot. El que no em sembla... El tema de l'autonomia fiscal està molt bé, però jo crec que no resol el problema. Jo crec que incrementaria el problema. El que puc estar més d'acord amb el que has dit és la millora de la gestió, l'eficiència, i jo parlaré d'una cosa que és inclús la professionalització. També. Jo crec que això és fonamental. És fonamental. Perquè si no, amb tota la bona voluntat, jo puc accedir a un càrrec i jo poso tota la meva voluntat, però tinc les meves capacitats, no soc un expert. Llavors, jo crec que els ajuntaments han de millorar la seva professionalització en alguns punts, en algunes àrees, per poder complir i planificar, per exemple, fer aquestes coses. Si no, estem fotuts. Sí. I crec que no passa tant per l'autonomia fiscal, sinó per la participació amb els recursos de l'Estat. Jo recordo que en Pasqual Maragall em parlava del 33, no? I jo crec que estem bastant lluny del 33. No hi som. Aleshores, jo crec que passaria més, per mi, per incrementar els recursos de l'Ajuntament, naturalment, però amb la participació als recursos de l'Estat, incrementar-los directament, no tenir que planificar nous impostos ni incrementar-los, sinó participar del que ja hi ha de l'Estat. Del que ja es genera, no? Però insisteixo, més important em sembla el que has dit de la gestió, l'eficiència i sobretot plantejo la professionalització d'algunes àrees. Jo crec que hem de posar el focus a la despesa, també. O sigui, és importantíssim posar el focus a la despesa, així de clar. Bona tarda. Primer de tot, gràcies a la Fundació per aquest debat, que és un debat complex, és molt complex, i també donar les gràcies a la Núria i a la Paula. Crec que fa falta molta pedagogia sobre aquest tema, és molt difícil entendre tot. Jo des de fa 10 mesos soc el secretari de Governs Locals de la Generalitat de Catalunya, per tant, l'encarregat de fer aquestes lleis, la de finançament local... Se'ns ha posat a última fila perquè no el veiéssim, M'he posat aquí per no rebre gaire. Per tant, la de finançament local, i crec que també la de governs locals, que serà molt important, perquè penso que han d'anar en paral·lel. Crec que hem de poder ordenar institucionalment Catalunya, aclarir quines són les competències de cada institució, i aquestes competències han d'anar acompanyades del suficient finançament. Fins ara això no ha passat. Hem fet lleis amb un càlcul de transferència que no cobria fins i tot la despesa. És a dir, estem fent una política de 0 a 3 en les escoles bressol i mai hem arribat a cobrir, com aquell que diu, el finançament que costa. Per tant, intentarem fer-la, és veritat, portem molts anys, és un mantra que anem escoltant, això de la llei de finançament local. He sigut 17 anys alcalde de Pineda de Mar, per tant, també he hagut de fer pressupostos, i crec que el pressupost és un equilibri, és un difícil equilibri, perquè a més hi ha moltes pressions de tota mena, les reglamentàries, però també les que venen de la ciutadania i les polítiques. Tothom vol fer i vol fer més.
Crec que el pressupost, també no ens hem d'enganyar, té poc marge de debat, és a dir, ve molt condicionat. El pressupost en un ajuntament, entre els contractes, el capítol 1, el marge que et queda després per acabar de decidir què vols fer és prou petit. Segurament, si aquí féssim una enquesta de si paguem massa, tothom diria que paguem massa, i crec que és veritat, paguem massa, però també és veritat, i també aquí apunto a la pedagogia, també cal explicar que hi ha serveis que amb el que paguem no es cobreixen, i per tant això també crec que és important que ho diguem. Sobre regles fiscals, que també parlava, hi ha un debat ara, de fet hi ha una negociació molt protagonista, el president de la Diputació de Girona i el president de la Generalitat de Catalunya, que sé que estan a veure si ho acabem d'aclarir tot això, perquè és important, s'estan afogant els ajuntaments i per tant aquí a les preguntes que feu aquí, és suficient? No és suficient el finançament que tenen els ajuntaments i haurem de millorar tot això. Jo crec que la clau està en la planificació, que l'heu dit vosaltres, i l'anàlisi. És a dir, jo crec que impulsem molts serveis que tenen al darrere poca anàlisi. És a dir, totes les ciutats no poden tenir aquesta biblioteca. No, jo això ho tinc claríssim, ni les piscines... Fer la biblioteca és el més senzill, fer l'obra és el més senzill. El difícil és el que passa el dia després que s'inaugura, el manteniment, el personal que ha d'estar aquí, els subministraments, tot el que comporta que això funcioni. I després, el problema que tenim crec que és els nous reptes. És a dir, les ciutats tenen uns nous reptes que costen molts diners i molts recursos fer-los front, noves necessitats, i hi ha un punt que hem normalitzat algunes despeses, si parlem de l'incivisme, si calculéssim què ens costa fer les coses bé o intentar que la gent faci les coses bé, doncs aquí també tindríem un marge de millora important. Per tant, com a secretari de governs locals, avui dir-vos que també intentarem en aquesta legislatura fer aquestes lleis. Coincideixo que ja no és una reforma sinó una revolució, si volem realment arreglar problemes de fons que hi ha, i si no s'ha fet és perquè ha sigut molt difícil. És a dir, al final, jo aquí m'havia apuntat al principi, aquest debat, us deia abans, gràcies pel debat que heu fet, perquè la política tendim a simplificar molt els debats i moltes vegades a embolicar-los. I aquest és un clar exemple. No esmercem temps en explicar realment com són les coses, sinó que busquem més l'atac, el regat curt, i això faig autocrítica. Jo m'agradaria afegir una cosa. Jo penso que també una de les coses potser plantejar és impulsar, activar una mica el tema de mancomunar serveis. Amb ajuntaments més petits jo penso que això és fonamental, mancomunar serveis. Ajuntaments que es toquen, que poden mancomunar la biblioteca, la piscina, la llar d'infants, jo penso que això és molt important també per reduir despeses. Perdó. Sí, m'ha semblat molt interessant aquesta possible reforma de participació dels ajuntaments a l'IRPF, perquè justament Vilassar de Mar té uns ingressos molt determinats per l'IBI, perquè no té un gran polígon industrial, així com veus a vegades municipis que fan enveja perquè tenen molts ingressos. I Vilassar de Mar, en canvi, té un nivell de renda molt alt. Comparat amb la mitjana catalana, està per sobre, no sé si està al 112 respecte al 100. I, per tant, una aportació directa de l'IRPF a nosaltres ens beneficiaria molt. A Badia del Vallès segurament no, però a nosaltres ens beneficiaria molt i corregiria aquesta particularitat, aquesta anomalia que fa que la nostra única manera d'assegurar un bon finançament sigui a través de l'IBI. D'altra banda, hem sigut l'únic municipi del Maresme en aquest mandat que no ha augmentat l'IBI, per una decisió política. I a més, aquest tema ha estat i serà batalla política per part de Junts, concretament aquí a Vilassar de Mar, que en fa batalla política. Clar, una altra cosa i per tant voldria saber si això és una cosa així que s'ha estudiat o està a l'agenda.
no? O si algun dia es produirà. I l'altra qüestió, que jo soc regidora de Cultura, val? I el que he anat observant, no sé si m'equivoco, però d'alguna manera la percepció que tinc és que hi ha totes aquelles polítiques que van directe a l'usuari, a corregir desigualtats, a atendre necessitats importants, vitals, serveis socials, etc. Hi ha una aportació de la Generalitat, hi ha contractes programa, hi ha aportacions inclús, i també aquelles polítiques que són polítiques de reforma social, polítiques relacionades amb igualtat de la dona, polítiques LGTBI, etc., que també porto, doncs sempre hi ha recursos de l'administració de la Generalitat o de la Diputació per donar cobertura a aquestes necessitats i a aquestes novetats també socials que van apareixent, persones sense llar, que caldria més recursos, però etc. En canvi, en cultura no hi és això. Sí que hi ha ajudes per fer inversions, ajudes per fer un pla, però i en canvi és una despesa que no va directament relacionada amb l'usuari, sinó amb una necessitat a vegades molt intangible, però que en realitat estem parlant d'edificis, d'arquitectura històrica o de qüestions de patrimoni que són costoses de mantenir, que són costoses de tractar, que són valorades, o en teoria tenen un alt valor social, però molt intangible. I aleshores és com una zona desprotegida, quan hauria de ser... Però en canvi a nivell local és fonamental, és a dir, sense la cultura no hi ha poble, no hi ha identitat local. Per tant, queda com una mica allò que dius, ostres, és la germana pobra de tothom, i en canvi és on els ajuntaments podrien... És a dir, tota l'autonomia que tinguin els ajuntaments és beneficiosa. Jo no sé si mai s'ha plantejat a nivell fiscal, a nivell finançament, sobretot, com resoldre aquest tema. Jo fa poc estic en política local, però ja he anat a picar la porta de la Generalitat i els he dit, a veure, hauríeu de tenir una política local de cultura, hauríeu de veure quines necessitats hi ha i, en tot cas, igual que hi ha serveis socials, doncs veure també com es pot intervenir en aquest camp, perquè és un tema, diguem que els ingressos no són fàcils i, en canvi, la despesa no te la pots estalviar, perquè aleshores perds patrimoni que és irreparable, la pèrdua que es pot produir a vegades. I l'última cosa que volia preguntar o comentar no és per vosaltres, és pel Xavier Amor, perquè també estic al Consell Comarcal i també els Consells Comarcals estan arribant al col·lapse financer, perquè jo crec que en totes aquestes qüestions que estem debatent no només és que els ajuntaments hagin incrementat despeses, sinó que hi ha una qüestió d'honestedat financera. És a dir, se'ns encarreguen serveis que no se'ns paguen al 100%. I, per tant, se'ns imposen despeses que no podem assumir. I això és escanyar el subcontractat del subcontractat, del subcontractista, és d'alguna manera. No som el subcontractista que acaba treballant per una pela a l'hora perquè el de dalt pugui tenir marge de maniobra per fer coses que llueixen molt. A vegades ens sentim així, perdó, Xavier. Molt bé, moltes gràcies. Doncs sí, aviam, el tema de l'IRPF sí que podria donar resposta a això a municipis amb més nivell de recursos i també més demanda ciutadana moltes vegades en certs serveis, com la cultura, per exemple, doncs poder disposar de més recursos. I alhora, amb la correcció de la subvenció incondicionada perquè sigui anivelladora, doncs no hi hauria un problema de que els municipis amb menys renda tinguin menys recursos i no puguin satisfer potser les demandes socials, de despesa social. Llavors, en aquest sentit, és una proposta que han fet molts experts de l'acadèmia, o sigui, diguem que els experts de renom en el món acadèmic en aquest àmbit, doncs molts d'ells ho han proposat en algun moment. Per tant, no és algo, no m'ho he inventat ara.
sinó que sí que està avalat per experts molt reconeguts. Que estigui sobre la taula? No, perquè també és complicat i també és complicat a nivell de gestió, no impossible, perquè igual que quan fas la declaració de la renda, doncs veus quina part pagues a l'Estat i quina part pagues a la comunitat autònoma, doncs seria tan fàcil com afegir, modificar aquest model perquè també aparegui quina és la part que pagues al teu municipi. I ja està. Llavors, en aquest sentit, seria senzill d'implementar. Respecte al que menciones, dels contractes programa i de més, això està molt relacionat amb un tema que no hem pogut parlar molt, però que és que els ajuntaments reben molts recursos mitjançant transferències condicionades. I això al final està limitant també la seva autonomia per la banda de la despesa, perquè ells no poden decidir com repartir aquests recursos, i d'altra banda també a vegades es fan aquests traspassos de serveis o s'estableix la gratuïtat de serveis, com mencionava abans, de l'I2, per exemple, sense que pugui anar acompanyat dels recursos suficients per cobrir-ho. I clar, això en el cas de la cultura, la cultura ja és un servei que de per si pot estar infrafinançat per això, perquè no hi ha una valoració directa del preu del servei, és com un intangible. Per tant, i per això és el sector públic sempre qui l'ha d'oferir, perquè si no, amb el sector privat només estaria infraproduït. I després, històricament, si mirem la despesa no obligatòria dels ajuntaments, que no ho hem mencionat, però és un 30% de la despesa que fan, doncs la cultura és bona part d'aquest percentatge, tant de sempre, tant per la part de patrimoni i també per la part més cultural, d'oci, festes, etc. Doncs clar, això és com qui ha de fer les festes? Doncs el municipi, però això no està finançat, no està contemplat. I després això lliga una mica amb el tema, el que deies, hi ha un principi que es diu el principi de lleialtat institucional, que aquest moltes vegades no es compleix, tant per part de l'Estat com de l'Estat cap a la comunitat autònoma o cap als municipis, com també per part d'altres nivells de govern. En el cas amb el tema de les subcontractacions, el que deies, que aquests serveis no estan finançats, també passa amb el sector públic, amb els ajuntaments a vegades, quan deleguen serveis a determinades entitats del tercer sector. Tenim el mateix problema, que tampoc estan ben finançades, i és el tercer sector qui acaba posant els recursos per poder oferir determinats serveis. I després, un últim comentari en relació a la corresponsabilitat fiscal, només un exemple que fa entendre el per què és important que els municipis tinguin aquesta responsabilitat tributària, que és com si pensem en un jove que obté la paga setmanal dels seus pares, segurament aquesta paga la gastarà sense vigilar gaire. Ara bé, si ha de treballar per tenir aquests diners a final de setmana, segurament vigila més com se'ls gasta, i és com un exemple una mica tonto, però que realment també es compleix. En el cas de l'administració, quan els recursos, quan els ciutadans no perceben que aquesta despesa s'ha de finançar amb uns recursos que estan pagant ells, en veritat també, però no ho perceben així perquè pensen que paguen a l'Estat, doncs demanden més serveis, demanden més instal·lacions. En el moment en què ells són, o sigui, els ciutadans són conscients del que estan pagant a l'Ajuntament per rebre aquests serveis, doncs també aquesta demanda també es modera. No és només un canvi per part de l'administració, sinó també per part de la ciutadania, d'aquesta percepció del que costa fer les coses. Perdó. Sí, jo volia parlar d'un tema que em pensava que no sortiria, però l'última frase que has dit l'última vegada, que has dit lo de mancomunar serveis. Esclar, hem parlat de municipis, però no ha sortit la paraula tamany dels municipis.
Llavors, hi ha uns processos que són molt complexes i que requereixen una estructura funcionarial, si voleu, o tècnica, que no estan a l'abast de la majoria dels municipis que tenim aquí. Lo dels consells comarcals tenia molt bona intenció, però tampoc crec que sigui la solució. És a dir, tu has començat parlant dels ingressos abans de parlar de les despeses, i jo crec que això és important. I aleshores el que a mi em falta és, de formació professional, és el retiment de comptes. És a dir, el ciutadà no té un retiment de comptes homologat i validat. I analitzable, no? Comparable. I validat per poder comparar amb el municipi. Aquesta cosa dels que es va posar de moda per culpa de les diputacions, per cert, de les piscines i dels centres. Esclar, a l'Ajuntament li deien, si vol això, i si no, si no hi ha res, doncs em quedo això. Però si el municipi al costat, i jo conec casos que fan riure, no?, que inclús tenen més a prop el pavelló els del municipi al costat, però n'han fet un altre perquè els hi donaven. Aleshores, jo crec que aquí hi ha un problema de tamanys. No sé si tots els municipis són capaços de gestionar recursos econòmics. Segur que no. I aleshores potser hauríem de començar per aquí. Que n'hi haguessin menys de centres de gestió i que podrien ser més grans i més eficaços. És evident que es necessita una subvenció cultural, però potser si estem parlant de 500 o de 946, em sembla que són ara, que si els 946 volen la seva part cultural és complicadet. Potser s'hauria d'agrupar d'alguna manera i, a més, els ciutadans estar segurs que aquesta gestió està vigilada. Vigilada, que sigui transparents amb la gestió. Clar, no res. Jo penso que no hi hem entrat perquè no venia el debat, però és molt interessant el tema aquest. Jo penso que el tema de la planta municipal és un tema que també ha estat moltes vegades posat damunt de la taula. S'ha intentat, hi ha hagut alguna proposta de modificar la planta municipal, és a dir, agrupar, allò de dir, agrupem ajuntaments. Però jo penso que hi ha un tema identitari, que això costa molt, tothom vol el seu campanar, allò que dic jo, tothom vol el seu campanar. Exacte, però llavors jo penso que hi ha mecanismes, jo penso perquè això no s'ha posat d'una manera sèria damunt de la taula, però jo crec que hi ha mecanismes per millorar la gestió dels ajuntaments petits. El que és inconcebible és que un ajuntament amb 300 habitants, 400, 1.000 habitants, 2.000 habitants, té les mateixes obligacions que l'Ajuntament de Vilassar. I, evidentment, potser allà dintre de personal hi ha el secretari amb prou feines i algun responsable administratiu. Per tant, aquí ha d'haver un pas endavant i això també milloraria molt la gestió, perquè no tenim per què duplicar les estructures aquestes, que jo què sé, el secretari és necessari, llavors és necessari un secretari a cada ajuntament. I d'interventors, no sé quants n'hi ha, però d'interventors de debò no n'hi ha prous. No n'hi ha prous. I llavors, juntat això amb el retiment de comptes, el retiment de comptes oficials, jo crec que es fa en aquests moments, a Catalunya es fa perquè la sindicatura ha fet molt bona feina. Ara es fa, jo crec que ara es fa, de veritat. Però potser no és amigable pel ciutadà, el ciutadà no entén. Jo li dic el romanent de tresoreria i em dirà, i això què és? I el resultat pressupostari, què m'estàs parlant? Potser falta establir uns estàndards d'anàlisi de les situacions dels ajuntaments, que sigui molt més transparent. Seria una opció. Hola, molt ràpid per acabar, o per insistir en això. Habría que simplificar la estructura que tenim. Segur. És a dir, Unió Europea, Estat, autonomies, Consell Comarcal, diputacions, ajuntaments. Havia que unificar municipis, con perdó, que no se fa de ningú. I havíem parlat. I després, que això donaria per un altre debat, què pes té los impuestos directos y los indirectos. Es evidente que lo más justo son los directos. Tú tienes que pagar por la renta que tienes. No va en tots el mateix. Però bueno, molt bé. Gràcies. Gràcies. Hola, bona tarda. Molt breument. Jo solament agrair a la Fundació Ernest Lluch que ens hagi ofert aquesta sessió, perquè ha sigut
d'una càrrega pedagògica i d'explicació clara pels interessats del tema aquest. No és un tema divertit, és un tema aspre, que no és allò per sortir rient, però que ha sigut, jo penso, molt pedagògic i jo crec que a moltes persones els ha ajudat o ens ha ajudat a entendre moltes de les coses que hi són però que mai s'expliquen amb claretat. Això és una cosa que jo segur que els ponents ho coneixen perfectament. Jo solament això, agrair de veritat aquestes explicacions i aquesta sessió i solament fer una comparació perquè veiem com ens va el món. Jo recordo fa 2 anys que estàvem en plen procés electoral aquí a Vilassar de Mar. I llavors fan aquí a Vilassar de Mar i segurament a altres pobles es fan unes convocatòries de tots els candidats on fan un esforç per explicar tot el que faran. Tot el que faran, no? I llavors, si contrastéssim tot el que faran, el que es diu en aquestes sessions, amb el que després és la realitat, doncs hi ha una enorme discordància. I per tant, jo el que demanaria en els partits polítics, jo en soc d'un, i me'n sento també partícip, però també sobretot en els ciutadans, que quan hi hagin aquests espectacles o aquestes escenificacions siguin exigents i quan algú faci promeses extraordinàries al darrere digui, escolta, això m'ho ha d'explicar i m'ho ha de planificar, com una mica ha sigut... Com ho pagarem, això? Com ho pagarem, i que jo crec que el contrast del que ha sigut avui això, de que ens han explicat amb molt de realisme com són les coses, i l'absoluta irrealitat dels escenaris electorals o preelectorals, doncs és un contrast que jo en aquest moment voldria... m'ha vingut allò necessari fer notar. Moltes gràcies. Gràcies. Nosaltres només podem votar. No tenim possibilitat de dir... És poca cosa. És poca cosa. Sembla molt bé. Et pot presentar, Però no m'he votat. Bé, moltíssimes gràcies. Jo crec que hi ha una conclusió important, que és la necessitat de transparència. El ciutadà ignora absolutament el funcionament, ignora absolutament l'estructura financera. Hi ha d'haver un esforç, i jo crec que la Fundació, com acabes de dir, ha fet aquest esforç, però ha de ser més gran. I ha de vindre també dels propis ajuntaments. Hi ha el pressupost participatiu, hi ha algunes coses, però hem de demanar molt més, passar comptes. Si no hi ha aquest esforç de transparència, els ciutadans quan voten no saben, perquè es troben en el que ha dit ell, promeses sense cap solidesa al darrere. Moltíssimes gràcies, n'hem après molt i seguirem. Gràcies.